I al Museu d'Història de Catalunya, a Barcelona, el que es pot veure és una mostra que repassa la trajectòria del Partit Obrer d'Unificació Marxista. L'exposició aborda els orígens del POUM, el seu paper durant la Guerra Civil, la persecució a què va ser sotmès, l'assassinat d'Andreu Nin, el seu fundador, i arriba fins a la seva desaparició l'any 82. La mostra coincideix amb els 75 anys del naixement del partit.